No, no té sentit, perquè si és independent, el lògic seria el català. El castellà no el vull per res, jo. Sigui del que sigui, no el vull per res. Jo estic aquí i el meu és el català. Jo penso que hauria d'estar. Encara que fos independent. Encara que fos independent, perquè jo penso que Catalunya pertaneix a Espanya. Això és la meva opinió. Primer són catalans i després espanyols, però la llengua oficial és la castellana, vaja. No. Hauria de ser una llengua més perquè la gent s'entengués, però lògicament l'idioma oficial de Catalunya és el català. No crec amb els exèrcits, ni amb l'espanyol, ni que tinguéssim independència amb un exèrcit aquí a Catalunya. Suposo que sí, no? No el crec necessari. No el crec necessari perquè tenir un exèrcit per anar a defensar altres països que no ens interessen, jo no el crec necessari. Jo penso que si és independent doncs tindria que sí, que tindrà un exèrcit propi, una policia pròpia, tot propi, ja que és independent. No, igual que la Suïssa no tiene ejército. Per què necessitem un exèrcit si volem ser un país pacífic? Jo és que soc en contra de les guerres, o sigui que no penso que si hi hagués alguna tropa seria per ajuda, jo crec, humanitària i prou. En principi, si a cada país té la seva pròpia lliga, doncs hauria de jugar a la lliga catalana. Imagino que seria bo que la Generalitat donés pressupost als altres equips perquè poguessin competir, no? Que tingués una mica d'interès. Igual es invitado en la Liga Española, lo que sea, no lo sé. Si Cataluña monta o hace una liga independiente, pues tendría que jugar aquí. Aquí només hi ha la Lliga de les Estrelles entre el Barça i el Madrid. Tindrien que jugar per Europa. A la Lliga Catalana. Com qualsevol país tindria que ser una lliga pròpia. Si Catalunya fos independent, hauríem molts pocs equips catalans. Llavors, sempre seria el Barça i Espanyol que guanyés la Lliga, no? Seria una cosa que tindria que jugar a la Lliga Espanyola, igualment, qualsevol equip de Catalunya. En la que le guste más.